s'han formulat diverses preguntes per part dels diputats. Per contestar-les, en primer lloc m'ha demanat la paraula el senyor Mauri i tot seguit contestarà el senyor Enric Calbó. Sí, les preguntes tècniques, vagi bé, totes les preguntes les contestarà l'Enric Calbó, però sí que m'agradaria fer un preàmbul i deixar algunes coses clares. Aviam, el senyor Enric Calbó i jo mateix i tota la gent de PIMEC, abans de ser patronal, també som consumidors, no? Per tant, puc estar d'acord amb molts de vostès que estem sensibilitzats per aquest tema, totalment sensibilitzats amb el tema que es posava el senyor Carrillo, o sigui, de la iaia que l'enreden, i pot ser el cas que l'enredi una empresa de veritat d'aquest tipus gran de telefonia o d'energies i això, que no sé si dir afortunadament o desgraciadament no representa la nostra patronal, o pot ser uns intrusos que per descomptat tampoc representa la nostra patronal. El que passa que hi ha una cosa quan entrem en el règim sancionador, i faré servir la mateixa metàfora que vaig fer servir amb la constitució del Consell de Política Industrial. Quan tenim inspeccions i quan tenim sancions, no sé si és per productivitat dels inspectors o per alguna altra causa, que en aquest país s'acostuma a examinar durament i a sancionar durament els que treuen aprovat i notable, i es passa de llarg amb els que suspenen amb 0 o pràcticament no estan ni matriculats. I això és el que ens preocupa que passi a les empreses que nosaltres representem. I en quant al règim sancionador, que probablement els consumidors han dit que hi ha empreses que s'estimen més pagar la multa que no pas complir la normativa, no és el nostre cas. No és el cas de les empreses que nosaltres representem. Les nostres empreses, per sobreviure, tenen un gran interès en que el client es quedi content perquè volen fidelitzar el seu client. I la tocineria de la cantonada o la merceria del mig del carrer el que vol és que el client torni i, per tant, encara que no hi hagi una normativa, li interessa que el client quedi content. I estic totalment d'acord que algun dia hi ha d'haver algun codi de consum que permeti que no et truquin qualsevol hora a casa volent-te canviar la companyia telefònica, o bé que no sàpigues si el manteniment que t'ofereixen pel gas és d'una empresa de veritat o bé d'uns que són uns intrusos. Dit això, passo la paraula a l'Enric Calbó, que segur que els contestarà amb més coherència les preguntes que han fet.